avistant Juan Miguel Desembarcació Nereida i segurament si ningú l'hagués avistada s'hagués acabat morint segurament. Nosaltres hem tingut altres cetacis envoltats en aquesta xarxa, dos cotxelots l'any passat i varen arribar ja morts a la costa. Estava totalment envoltada en les xarxes de deriva, no podia nedar, segurament duia molt de temps, estava prima, molt parasitada, això vol dir que tenia una natació lenta i que estava en perill. Naxisca i Neric són dos dels qui participaren en el rescat de la balena geperuda, una espècie que no és freqüent en aigües balears. Els rescatadors varen anar tallant la xarxa que embolicava l'animal, des de la boca fins a l'aleta final del seu cos. Hacia el final de la intervención, cuando ya poco más o menos había llegado a liberar toda la ballena, pedí permiso a ver si podía ponerme en el agua y ayudar a recoger parte del material y al mismo tiempo tuve la extrema suerte de ver cómo la ballena se fue. Aquest és un bocí de la xarxa que duia la balena geperuda els divendres. Són xarxes de deriva, són il·legals. Són un tipus de xarxa que queden a mode de cortina a la superfície, els animals no els veuen i queden totalment atrapats quan neden a través d'elles. Si te trobes una tortuga marina o un cetaci ferit o malalt, a la platja, en l'alta mar, el primer que has de fer sense tocar res es crida a SU2. SU2 te posarà en contacte amb el centre de rescat i el centre de rescat és qui te donarà les instruccions per saber com actuar. Mai hi ha que llevar les xarxes, si hi ha col que s'ha dalt, mai hi ha que estirar, perquè pots causar la mort de l'animal. Intentant fer un bé, ho fem pitjor. Unes xarxes que fan mal a l'ànima dels qui tenen cura de la mà. Amor al mar, no podría vivir sin. Es que cada vez, lo digo a todo el mundo, cada vez que me meto en el agua, voy bajo agua, tengo esta sensación de que no quiero volver a subir. O sea, estoy tan bien allá abajo y, no sé, tengo siempre he estado llamado por el mar y no tengo más explicación realmente. Una estima que fa que cuide la mà com si fos casa seva, perquè és molt el que li dona. Com aquest moment que va viure en el rescat. Es que no tengo palabras para describirlo, es mágico ver esa cola gigante ir por sus medios y desaparecer en el azul. Es, sí, brutal.